tant, és molt important que tots ens impliquem fent les infraestructures necessàries perquè això sigui una aposta que es consolidi i que no depengui del voluntarisme, no?, dels petits productors i dels pagesos, sinó que efectivament generem aquesta xarxa de distribució que permeti que això es consolidi com una aposta de creixement i de futur.